Hola a tothom, benvinguts a Nintendo Hype Cat. Sóc en Liduri i estem aquí per presentar el Nuzlocke múltiple de Nintendo Hype. Un Nuzlocke consisteix a jugar a Pokémon amb un conjunt de regles autoimposades per fer el joc de Pokémon més difícil i interessant. Estarem jugant de forma simultània a diversa gent de la comunitat de Nintendo Hype a Pokémon Oro Hercold. Anirem penjant vídeos de les nostres partides als nostres canals de YouTube amb el hashtag NintendoHypeLog. Aquest repte durarà 30 dies, de l'1 fins al 30 de setembre o fins que s'acabin les nostres partides. Us hi podeu afegir si trobeu aquest repte interessant, sense cap compromís. Les regles que farem servir en aquest Nuzlocke són les següents. 1. Si un Pokémon es debilita, es considera mort, no es pot tornar a utilitzar per combat i es deixen al PC. Com a única excepció, es poden utilitzar Pokémons morts si es necessiten per MOs. 2. Només es poden capturar el primer Pokémon que trobes a cada ruta. Si aquest Pokémon fuig o es debilita, aleshores no pots capturar cap Pokémon en aquesta zona. Tot i això, per evitar Pokémons repetits, apliquem una excepció i no es poden capturar Pokémons d'una cadena evolutiva que ja hagis capturat. Per exemple, si a la ruta 1 captures un Pidgey, a les altres rutes no pots capturar ni Pidgeys, ni Pidgeotos, ni Pidgeots, encara que se't mori el primer Pidgey. I tots els legendaris queden prohibits. 3. Només es poden utilitzar Pokémons que pots capturar tu mateix. Pokémons que surten d'ous, Pokémons que et donen els NPCs, com pot ser un Eevee, o Pokémons que et trobes al mig d'una ruta que no són aleatoris, com pot ser un Snorlax i un Sudogudo, queden prohibits. 4. Cal posar nom a tots els Pokémons que capturis. 5. A l'hora de lluitar contra un líder de gimnàs no es poden utilitzar Pokémons de nivell més alt que el Pokémon més fort que tingui aquest líder. Per exemple, si el Brock té un Geodude del nivell 12 i un Onix del nivell 14, com a molt pots portar Pokémons de nivell 14 al teu equip. 6. Juguem en 10 vides. Cada cop que se'ns mori un Pokémon perdem una vida. A la que es mor l'11è Pokémon, s'acaba el joc. Tenim a la descripció del vídeo guies detallades amb totes les rutes on es poden capturar Pokémons i els nivells màxims de tots els gimnasos i de la Lliga Pokémon. També tenim en el canal un vídeo fet per en Reiseken que comenta d'una forma molt més extensa tot el que és el Nuzlocke i podeu deixar els comentaris si us interessa participar. Això és tot. Fins una altra. Hype!